Basma, pues la verdad es que la cerámica y la madera se han vendido muy bien, así que te voy a hacer una comanda nueva para este año. D'aquesta manera encetava Lluna Utzet una connexió directa amb Palestina amb l'objectiu de fer una comanda a una cooperativa que fa productes a partir de ceràmica i de fusta d'olivera, una manera de promoure el comerç just i també d'acostar-se a la realitat del país. Els salaris són dignes, l'explotació infantil no s'accepta, la igualtat entre salaris home i dona és una cosa que està molt vigilat i una mica pues, que els productors realment rebin la feina, o sigui, es recompensi la feina que ells fan pues, amb el que toca, no? Justament. Dic. A l'altra banda del món i també de la pantalla, Basma Barham recull l'encàrrec satisfeta que la pandèmia no hagi interromput les relacions amb Càritas, entitat amb la qual treballen des de 2012, un fet que assegura ajuda a sobreviure als artesans que no ho tenen gens fàcil per vendre el seu propi país. Compra un producte de la cooperativa, està ben pagat, hi ha igualtat de gènere, y tenemos todas las prácticas del comercio justo. Mientras ellos, cuando van a dar un producto a otra persona, están regateándoles con el precio. Per a totes dues, el comerç just és conèixer la història i la persona que s'amaga darrere un producte i sobre si es cau o no. És el preu que toca i jo la reflexió que convido a fer és no jutgem aquest preu, anem a jutjar els altres. Per què un producte pot ser tan barat? Amb motiu del Dia Mundial del Comerç Just, el Bisbat de Menorca ha organitzat un concurs de fotografia i sortejarà fins a 3 cistelles amb productes de comerç just.